Elena, de l'Institut Mallorquí de Ciències de l'Espai. Avui vos xerraré dels eclipsis de sol. Un eclipsi solar es produeix quan el Sol queda ocult en passar la Lluna entre aquest i la Terra. Es dona la casualitat de que el nostre satèl·lit és 400 vegades més petit que el Sol i, a més, es troba 400 vegades més proper a nosaltres. Això fa que els dos objectes tinguin la mateixa grandària aparent, de manera que quan la Lluna s'interposa entre el Sol i nosaltres, sembla cobrir-ho totalment. Això només passa quan la Lluna es troba en fase de lluna nova o noviluni, però a més, els tres objectes han d'estar ben alineats, fet que no passa cada mes. Per poder veure un eclipsi total, ens hem de trobar a la zona per on passa l'ombra de la Lluna, una franja que com a màxim té uns 270 quilòmetres d'amplada. Una mica més enllà, ens trobam a la zona de penombra i podrem veure un eclipsi parcial. El Sol només sembla estar parcialment cobert per satèl·lit. Encara més enllà, ja no veurem l'eclipsi. Un eclipsi total de Sol és un dels fenòmens més espectaculars que podem contemplar en el cel. Per tant, no és estrany que es congreguin nombroses persones provinents de tot el món quan es produeix un d'aquests fenòmens. A les Illes Balears tindran la fortuna de gaudir d'un d'aquests eclipsis el 12 d'agost de 2026. I recordeu que per observar un eclipsi solar us heu de protegir la vista amb el material adequat.